Tenim tecnologia, però no tenim cap. És molt possible que tinguem tanta tecnologia perquè som ignorants. S'investiga perquè uns volen dominar els altres. Pràcticament, els grans avenços tecnològics venen de la investigació de la indústria de material militar. Però no s'investiga per trobar un sistema de convivència millor. No s'aplica la tecnologia en benefici d'evitar desplaçaments i treballar a casa. Hisenda és l'únic departament de les administracions que aplica amb eficàcia la tecnologia. A l'administració de justícia, un desastre. Molts jutges podrien ser ordinadors, però llavors passaria que no es podria manipular la justícia. I un rei robot, barat de mantenir, i faria la feina molt millor. En fi, que inventem el pa amb tomàquet i no sabem mastegar. Marxarem tots de vacances i escapats anirem a un altre país, sigui el que sigui. En realitat, fugim. Som fugitius de la nostra realitat. Avió, i com més lluny, millor. Querosè, 80 tones en un vol transatlàntic. Molts no coneixen el Solsonès o Pallars Sobirà. Diem que Catalunya és un país molt bonic i fugim a tot córrer per desconnectar i buscar la pau interior. Cues a l'aeroport, maletes perdudes i tornada trista, però explicarem que el viatge ha estat meravellós. I si fóssim tots robots? Robots no, però esclaus de la nostra existència sí.